Proposta de virtualització, estratègies i pautes DUA, atenció educativa inclusiva, Universitat Rovira i Virgili, Institut de Ciències de l'Educació, Míriam Tintoré, Lourdes Ferrando i Yolanda Tejada, disseny de programes i cursos en línia, PAC 3, Màster d'Educació i TIC, e-learning de la UOC. D'on surt la proposta? Dintre de l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat Rovira Virgili, un grup de treball del projecte DUET, Docència Universitària amb Eines Telemàtiques, ha analitzat la formació presencial adreçada a la docència que s'ofereix des del Servei de Recursos Educatius de la mateixa universitat. El curs presencial Estratègies i pautes DUA, Atenció Educativa Inclusiva, té com a finalitat donar pautes i recursos als docents per poder incorporar elements que garanteixen la igualtat d'oportunitats als estudiants amb necessitats específiques de suport educatiu, com els alumnes amb discapacitat, amb trastorns d'aprenentatge i altres col·lectius desfavorits. Què fa? Bàsicament, es treballa i desenvolupa l'aplicació del disseny universal per a l'aprenentatge, amb l'objectiu de garantir una atenció educativa inclusiva i de qualitat per a tots els alumnes. Destacar que la Universitat Rovira Virgili participa en la Comissió Tècnica del Projecte Universitat i Discapacitat de Catalunya, encarregada d'implantar el Pla d'Acció per a la Integració de Persones amb Discapacitat. Per què virtualitzar? El repte d'aquesta formació és conscienciar a la comunitat educativa de la necessitat d'adaptar la seva pedagogia per identificar i reduir les barreres de l'aprenentatge i de la participació, aconseguint la plena atenció a la diversitat. D'altra banda, les tecnologies digitals han transformat la manera d'interactuar i accedir a la informació i al coneixement. Són clau per a fomentar la inclusió social. L'e-learning pot exercir un paper essencial en la consecució d'objectius, sobretot si respecta els principis del disseny universal. La importància de la tecnologia per a la inclusió i per a la construcció del coneixement fa necessari que la formació dels docents es realitzi també amb noves pedagogies. Virtualitzem, doncs? Objectius de la virtualització. Els objectius de virtualitzar aquest curs presencial són gaudir dels avantatges que suposa la formació a distància, fomentar la innovació i incorporació de les TIC a la docència, utilitzar aquesta formació com a experiència o model e-learning inclusiu seguint les pautes DUA, poder oferir-lo al grup interuniversitari de formació docent i a d'altres professionals del món educatiu. Enfocament tecnopedagògic. L'enfocament tecnopedagògic de la virtualització parteix de la combinació de les teories constructivista i connectivista, perquè d'entrada es basarà en activitats que requereixen la comunicació entre alumnes, docents i entorn. Serà un procés dinàmic, constant, participatiu i interactiu en la construcció del coneixement. El docent serà facilitador d'escenaris i guia del procés. I també perquè la formació estarà centrada en l'estudiant. L'aprenentatge i el coneixement dependran de la diversitat d'opinions. El disseny tindrà la capacitat de formar connexions entre multitud de fonts d'informació. El procés residirà en dispositius no humans. L'ús de la tecnologia serà clau. Imprescindible desenvolupar la competència d'aprendre per aprendre. Com fer-ho? Amb els recursos propis de la Universitat Rovira Virgili. Personal del projecte de docència universitària amb eines telemàtiques dins de l'ICE treballaran directament amb el Servei de Recursos Educatius i es necessitarà la col·laboració del Centre de Recursos per a l'Aprenentatge i la Investigació i el Servei de Recursos Informàtics i TIC. Amb tot això seria recomanable 1. Escollir un model tecnopedagògic dinàmic que permeta establir les fases de disseny i avaluar contínuament el projecte. 2. Identificar i definir els rols de tots els implicats amb el desenvolupament del curs i la seva virtualització. 3. Aprofitar l'entorn virtual d'aprenentatge de la Universitat Rovira Virgili utilitzant els recursos tecnològics necessaris per poder-lo transposar a d'altres plataformes.
plataformes. Quatre. Adaptar el mètode pedagògic a la incorporació de la tecnologia però evitar al màxim possible delegar la complexitat tecnològica en el docent. 5. Flexibilitzar la dedicació de l'estudiant, lloc i temps i centrar-se en la seva activitat, no en el contingut. 6. Redissenyar materials en format multimèdia i digital i innovar amb altres recursos. 7. Generar, definir i optimitzar canals de comunicació per facilitar l'intercanvi d'informació. Connectar l'entorn amb els mitjans de suport tecnològics i educatius necessaris. 8. Aplicar en tot moment les estratègies i pautes DUA, que són la base de la formació a virtualitzar, per fer evidents els beneficis de la inclusió educativa. 9. Realitzar prova pilot del curs virtual per avaluar el desenvolupament i aplicar les modificacions oportunes abans de la implantació definitiva. 10. Tenir en compte altres aspectes com la difusió del curs a la pròpia Universitat Rovira Virgili i al grup interuniversitari de formació docent o el procediment per a convertir-lo en requisit per a l'exercici de la docència. Planificació. Es considera el mètode Azure el més adequat per a la proposta. Consta de 6 fases que es podrien executar entre gener i abril del 2019. Anàlisi del destinatari de la formació, coneixements previs i habilitats tecnològiques. State. Fixar els objectius de la virtualització com afavorir l'assistència o l'ús de les tecnologies per a la inclusió. Han de ser compatibles amb els objectius pedagògics del curs. Select. Seleccionar mètodes i recursos per transformar la docència presencial, plataformes i eines tecnològiques de suport com l'EVA, ClassDojo o ProgressBar. Utilize. Utilitzar mitjans i materials, elaboració de recursos multimèdia, programació tecnològica, integració web. Require. Demanar la participació de l'estudiant, regulant els canals de comunicació, consolidant les eines de suport i determinant els ítems de valoració de participació social. I per últim, Evaluate. Avaluació i revisió final, determinant les rúbriques d'avaluació, les pautes de presentació d'activitats i temps de connexió, els requisits de comprovació tecnològica, etc. Una vegada enllestit es realitzarà una prova pilot durant els mesos de maig i juny. Es realitzaran les correccions oportunes i es podrà implantar definitivament a partir del curs 2019-2020. Avantatges de la virtualització. Més flexibilitat de seguiment i dedicació al temps d'estudi, sense limitació d'espai físic o d'horari. Millora de l'accessibilitat per als alumnes amb discapacitat. Infinitat d'eines digitals i recursos multimèdia per poder adaptar continguts als diferents estils d'aprenentatge. Facilita la comunicació i interacció entre docents per compartir coneixement i experiències. Learning by Doing, que ajuda a desenvolupar habilitats de recerca i criteris de selecció, rol actiu del participant. Optimitza recursos de l'organització, permet extrapolar la formació a docents d'altres universitats i a qualsevol professional vinculat al món educatiu, augmentant la visibilitat de la Universitat Rovira Virgili a nivell internacional. Afavoreix l'ús de les TIC i la seva incorporació a les noves metodologies pedagògiques. Referències bibliogràfiques.